Molt bones i benvinguts a un nou vídeo d'aquest canal. Ara fa uns anys es va fer popular la intervenció del llavors vicepresident de la Generalitat de Catalunya, Josep Lluís Carod Rovira, en un programa de televisió espanyola. Recordem aquella mítica frase. Hola, buenas noches. Buenas noches. Don José Luis. Perdón, yo me llamo Josep Lluís. Bueno, es que yo no entiendo catalán y... No, es que no hace falta entender catalán. Yo me llamo como me llamo aquí y en la China popular y en la otra. Y usted, perdone que se lo diga, no tiene ningún derecho a modificar mi nombre. Yo me llamo Josep Lluís, no me llamo de otra forma. Bueno, pues Carod Rovira, como quiera usted pues, llamarse. No como quiera llamarme, como me llamo. A part de la reivindicació de la catalanitat del seu nom, fixem-nos que fa servir l'expressió me llamo como me llamo en la Xina popular i en la otra. Però la pregunta és, hi ha més d'una Xina realment? Doncs podríem dir que sí, tot i que alguns afirmen rotundament que no. I encara que sembli un tema una mica estrany, avui parlarem exactament d'això, de les dues Xines. I per fer-ho anirem fins a l'illa de Taiwan, un punt geoestratègicament molt calent i una possible font de futurs conflictes en properes dècades. Si mirem qualsevol mapa del món, veurem aquesta illa pintada d'un color diferent que la Xina. I de fet, efectivament, té control efectiu sobre el seu territori, té una bandera, té institucions pròpies, té un pressupost, té un exèrcit i, per tant, a totes llums sembla efectivament un país. Però, de fet, només té relacions diplomàtiques oficials amb 15 països d'arreu del món. I, a més, tot i que tots li diem Taiwan, el seu nom oficial és República de la Xina. Si vols conèixer l'estranya història d'un país que existeix i al mateix temps no existeix, no et perdis aquest vídeo. Abans de començar, recordem el de sempre. Aquí fem divulgació, no és un programa acadèmic, per tant intentem donar informació certa, però passem pels temes de manera relativament superficial, sobretot per donar-vos un marc general que us permeti entendre cada un dels episodis dels quals parlem. I després també recordeu que ens encanten els teus comentaris, tant per valorar el programa com també per proposar-nos futurs temes. Doncs vinga, no ens allarguem més. Som-hi! Per entendre bé la història de l'illa de Taiwan, hem de començar remuntant-nos fins al segle XVI, tot i que cal remarcar que hi havia pobles originaris que habitaven aquella zona, que tenien similituds lingüístiques i culturals, sobretot amb els pobles indonesis. El cert és que la primera administració estatal que s'estableix allà és de la mà de les potències colonials europees. Especialment l'illa va ser un element de disputa entre Països Baixos, Portugal i Espanya. Al llarg de diferents etapes, aquests tres països van tenir diferents assentaments a l'illa. En aquesta època va ser coneguda amb el nom portuguès de Formosa, però malgrat això, la potència que va acabar sent hegemònica durant més temps i amb un major control del territori van ser els Països Baixos. Tot i així, la Xina imperial sempre havia ambicionat annexionar l'illa i convertir-la en una província més del seu gran imperi. Això finalment ho va aconseguir entre els segles XVII i XVIII. I a partir d'aquell moment no només aconsegueix expulsar les potències europees i guanyar el control efectiu sobre el territori, sinó que també comença tot un projecte de colonització d'aquelles terres amb famílies provinents del continent i, evidentment, de cultura i ètnia xinesa. Per tant, la demografia de l'illa anirà variant mica a mica, fins a aconseguir que els pobles originaris acabin sent una franca minoria i, en canvi, la majoria social dels residents a l'illa siguin persones de cultura, llengua i identitat xinesa. Malgrat això, és important remarcar que la història de Taiwan estarà sempre una mica distanciada de la resta del continent. Evidentment, simplement la realitat insular acabarà fomentant això, però sobretot el fet determinant que més separa els camins de la història del continent i de l'illa té lloc l'any 1895. Aquell any té lloc la que es coneix com la Primera Guerra Sino-Japonesa, que acaba amb victòria nipona. Els xinesos, derrotats, es veuen obligats a signar un tractat per al qual cedeixen una sèrie de territoris al Japó. Un d'aquests territoris cedits serà justament l'illa de Taiwan. Els pobladors de l'illa no van acceptar l'annexió i de fet van proclamar la República de Taiwan en un intent d'intentar evitar la seva integració a l'imperi japonès. Malgrat això, aquesta república va ser realment fugaç i els japonesos van aconseguir el control efectiu de l'illa aquell mateix any. La dominació japonesa no seria breu, duraria ni més ni menys que 50 anys,
fins l'any 1945. Aquell any el Japó és derrotat pels aliats en el marc de la Segona Guerra Mundial i es rendeix formalment. Aquesta rendició implica una sèrie de concessions importants, una de les quals és el retorn d'una sèrie de territoris que havien anat obtenint a les dècades anteriors. Un d'aquests territoris és Taiwan, que torna a la sobirania xinesa. En aquell moment la Xina ja no és un imperi, és una república que està presidida per un líder nacionalista, Chiang Kai-shek, i el seu moviment polític, el Kuomintang. No obstant, aquest lideratge el cert és que està discutit, perquè Xina es troba immersa en una gran guerra civil que ja va començar abans de la Segona Guerra Mundial, que durant el conflicte contra el Japó va baixar bastant d'intensitat sense arribar a desaparèixer del tot per tal de sumar forces en contra de l'enemic comú, però que després de la derrota japonesa va tornar a revifar-se amb tota la seva força. El gran enemic de Chiang Kai-shek i el Kuomintang era el Partit Comunista de Mao Zedong. Tot i que en general la comunitat internacional donava bastant per fet que després de la derrota japonesa Chiang Kai-shek aconseguiria derrotar els comunistes i pacificar definitivament el país, el cert és que la història va anar per un camí bastant diferent. Els comunistes acaben derrotant els nacionalistes i ocupant pràcticament tot el territori continental. La derrota del govern de Chiang Kai-shek era evident, però ell es va negar a rendir-se. Quan l'avenç comunista ja era evident, l'estratègia que va prendre va ser agafar el seu govern i els seus seguidors, compte, no pocs seguidors, estem parlant de més de 2 milions de persones, i travessen l'estret de Taiwan fins a arribar a l'illa. Allà es fortifiquen i defensen la seva legitimitat com el govern del conjunt de la Xina. Els comunistes, evidentment, van preparar una expedició per tal de seguir els passos de Chiang Kai-shek, travessar l'estret de Taiwan i reconquerir els rebels que s'havien atrinxerat en aquella illa. Però aquí és quan intervenen els Estats Units. Som a l'any 1949 i en aquell moment Estats Units ja té molt clar que un cop derrotat el feixisme a Alemanya, Itàlia i Japó, el seu gran enemic a tot arreu del món passa a ser el comunisme, liderat, evidentment, per la Unió Soviètica. Això feia que als americans no els hi fes cap gràcia que un partit comunista arribés al poder a ni més ni menys el país més poblat de tot el planeta. Per tant, malgrat la derrota evident de Chiang Kai-shek, la voluntat nord-americana era intentar evitar que aquest govern no comunista fos absolutament anorreat. I, efectivament, la intervenció americana evita que l'exèrcit de Mao Zedong segueixi a Chiang Kai-shek fins a Taiwan i, per tant, converteix l'illa en l'últim reducte del govern anticomunista xinès. Per tant, mentre a la resta del país es proclama la República Popular Xinesa d'inspiració comunista, a la província de Taiwan, concretament, perviu el govern del règim imperant fins a aquell moment, el règim de la República Xinesa, ferventment anticomunista. Chiang Kai-shek estableix la seva nova capital a la ciutat de Taipei i comença a governar els seus escassos territoris. Hem de pensar que la Xina és un dels països més grans del món, però l'illa de Taiwan té escassament 30.000 quilòmetres quadrats, és a dir, una dimensió similar a la de Catalunya. En aquest territori, Xi'an estableix una autèntica dictadura. El Kuomintang es converteix en el partit únic. Comença una cacera de bruixes, sobretot contra els comunistes, però també contra qualsevol que qüestioni la legitimitat i el poder de Chiang Kai-shek i del partit Kuomintang a l'illa. La seva voluntat és, evidentment, recuperar algun dia el control del conjunt del país, però també és conscient que la correlació de forces en aquell moment no ho fa possible. Per tant, pren l'estratègia de replegar-se i esperar esdeveniments. L'espera, però, serà llarga. Aquest estrany status quo de dos governs que reclamen la legitimitat sobre el conjunt del país, però que cada un dels quals controla un territori diferent, s'anirà allargant al llarg dels anys i, de fet, de les dècades. Chiang Kai-shek governaria el país durant 26 anys, fins a la seva mort l'any 1975, i la seva ansiada reunificació de la Xina sota el seu control no arribaria a produir-se mai. No només això, sinó que, de fet, la situació diplomàtica del seu govern refugiat a Taiwan aniria empitjorant paulatinament al llarg de tot aquest temps. Durant els primers anys, la comunitat internacional reconeixia el govern de Chiang Kai-shek amb seu a Taipei com el govern legítim del conjunt de la Xina. Això era molt estrany, perquè més del 95% del territori estava controlat per un altre govern, però, evidentment, les aliances geopolítiques del moment ho favorien. Però tot canvia a partir dels anys 60, moment en el qual la República Popular Xinesa, la de Mao Zedong, comença a allunyar-se paulatinament de les tesis de la Unió Soviètica. Els dos països refreden les seves relacions i automàticament els Estats Units estaven allà esperant per aprofitar-ho. Això genera un acostament entre el govern de Mao Zedong i el govern dels Estats Units, presidit en aquell moment per Richard Nixon. Aquest acostament comportarà una sèrie de conseqüències, una de les quals és, evidentment, que el govern de Pequín
passarà a ser reconegut com el govern legítim del conjunt de la Xina. La conseqüència material d'això és que, per exemple, les autoritats de Taipei, el govern de Chiang Kai-shek, hauran d'abandonar l'any 1971 les Nacions Unides, perquè ja no són els representants reconeguts d'un país. Però compte, perquè això no altera la situació de l'illa de Taiwan. És a dir, l'estranya situació que es donava era la següent. L'illa de Taiwan era, als ulls de tota la comunitat internacional, una part de la Xina. I al mateix temps, el govern legítim reconegut per tothom a partir d'aquell moment com el govern xinès era el govern de Pequín, el govern comunista. Però, en canvi, a l'illa de Taiwan, qui governava i qui exercia de facto el control sobre el territori era el govern del Kuomintang. I no només això, sinó que la comunitat internacional deixava molt clar que no permetria una invasió militar dels comunistes xinesos per intentar recuperar el control efectiu sobre l'illa. És a dir, Taiwan quedava en un autèntic limbo. Durant tot aquest temps, per cert, entre el continent i Taiwan hi van haver moments amb major i menor tensió, amb alguns episodis que són gairebé humorístics. Deixeu-me destacar, per exemple, l'enorme altaveu de 10 metres d'altura que les autoritats de Taiwan van col·locar a l'illa de Quemoy, enfocant cap al continent xinès. Bàsicament es passava 24 hores al dia emetent música taiwanesa i discursos de polítics taiwanesos que animaven els xinesos que vivien al continent a sumar-se al bàndol dels taiwanesos. A falta de resposta militar, però, resposta diplomàtica per part de la Xina no en va faltar. Es va establir una doctrina que es coneix com la de una sola Xina. Això volia dir que la República Popular Xinesa, la comunista i de Pequín, es negava a establir relacions diplomàtiques amb qualsevol altre país del món que mantingués relacions diplomàtiques oficials amb el govern de Taipei, el govern nacionalista i anticomunista. I, per tant, tenint en compte que els comunistes controlaven el gruix del gegant asiàtic, la conseqüència d'això va ser que pràcticament tots els països del món van anar tallant paulatinament relacions amb Taipei i establint-les amb Pequín. Clarament entenien que aquest era un negoci molt més rendible en tots els sentits. Pot semblar que la situació de Taiwan a partir d'aquest moment passava a ser bastant compromesa. De fet, és innegable que és estranya. Però tot i així, val a dir que tampoc els hi va anar tan malament com sembla. Per una banda, tot i que és cert que Taiwan a dia d'avui no té relacions diplomàtiques oficials amb la immensa majoria de països del món, per altra banda, és igualment cert que a nivell econòmic i a nivell comercial té pràcticament relacions amb tots els països. Per tant, la qualitat de vida de la gent de Taiwan no es va veure especialment afectada. I la cosa va millorar sensiblement després de la mort de Chiang Kai-shek. A partir de 1975, mica en mica, el país comença un procés de democratització. Aquesta estrambòtica situació, amb la qual quedaven al marge de la imposició autoritària del govern de Pequín, va fer que, mica en mica, a la bona dinàmica econòmica que ja portaven des de feia dècades, s'hi sumés un procés en el qual cada vegada anaven guanyant també més llibertats civils. Aquesta bona dinàmica ha fet que, a dia d'avui, les xifres de Taiwan, en molts aspectes, siguin realment espectaculars. És un dels països més industrialitzats, és el principal fabricant mundial de microchips i també està al capdavant dels rànquings asiàtics en gairebé totes les dades pel que fa referència a qualitat de vida. Amb aquest panorama no sembla estrany que a la població taiwanesa ja li sembli bé que les coses segueixin com estan. Però tot i així, val la pena aturar-nos un moment i recapitular. Exactament, doncs, què és Taiwan avui? Sobre el paper, tothom reconeix que només hi ha un únic país, la Xina, i que Taiwan és una de les moltes províncies d'aquest país. Però la Xina té dos governs que es reivindiquen, cada un d'ells, com a legítims. Un de comunista, que controla la immensa majoria del país, i un altre de democràtic, que l'única zona del país que controla és la província de Taiwan. Segur que tots esteu pensant una cosa, i és que el fet que les autoritats taiwaneses aspirin a arribar a controlar algun dia tota la Xina és una utopia pràcticament irrealitzable. Bé, doncs el cert és que aquesta és una conclusió a la qual cada vegada més els propis taiwanesos van anar arribant. Cada vegada més es feia evident que mai el govern de Taipei arribaria a controlar el conjunt del territori xinès i que, per tant, les solucions que calia buscar-les partint d'aquesta premissa. Una altra premissa important és que els taiwanesos tampoc volen entrar sota la jurisdicció del govern de la República Popular Xinesa, un govern que entenen que pot ser perjudicial per la seva pròspera economia i que, a més, pot perjudicar molt greument les seves llibertats civils. Si sumes aquestes dues premisses, una solució que segurament a molts ens pot passar pel cap per mirar de donar una resposta definitiva a aquest problema seria la independència. És a dir, que Taiwan es constitueixi formalment com el que ja és a la pràctica,
una república independent diferenciada de la Xina. Però aquesta solució té poderosos enemics. El primer enemic, per cert, està dins del propi Taiwan. Després de la mort de Chiang Kai-shek, el Kuomintang, el seu partit, va seguir governant durant bastants anys. No podem perdre de vista que el Kuomintang és finalment un partit nacionalista xinès. I per tant, tot i que no volia perdre el seu poder sobre l'illa de Taiwan, tampoc volia que Taiwan es constituís formalment com una república independent, perquè entenien que això suposava trencar la gran pàtria xinesa, una premissa que estava clarament en contradicció amb el seu ideari. Diríem que Chiang Kai-shek potser hauria fins i tot preferit reintegrar-se a la República Popular Xinesa sota el Partit Comunista que no pas acceptar que Taiwan es separés de la pàtria xinesa. Ho podríem resumir amb un antes roja que rota. Ja sabeu de què parlo. Malgrat això, l'opinió dels taiwanesos va anar derivant cada vegada més cap a posicions que els allunyaven de la reintegració futura amb la Xina. I per tant això va provocar que l'any 2000, per primera vegada, a Taiwan guanyés unes eleccions un partit diferent al Kuomintang. Un partit, a més, que simpatitzava amb les idees independentistes. El Partit Democràtic Progressista de Chen Shui-bian, que va ser president del país durant 8 anys. Aquí ve, però, el segon gran enemic de la idea de la independència. Evidentment, la República Popular Xinesa. De fet, Pequín va reaccionar a la victòria electoral del Partit Democràtic Progressista aprovant una llei antisecessió que té un redactat bastant explícit sobre les seves intencions. Hi ha una sola Xina al món, i tant la part continental com Taiwan pertanyen a aquesta única Xina. Salvaguardar la sobirania i la integritat territorial de la Xina és l'obligació comuna de tot el poble xinès, inclosos els compatriotes de Taiwan. L'Estat no tolerarà en cap cas ni sota cap circumstància que les forces secessionistes separin Taiwan de la Xina. La solució del problema de Taiwan i la materialització de la reunificació nacional completa és un assumpte intern de la Xina, que no és subjecte a la interferència de forces estrangeres. La reunificació del país per mitjans pacífics és l'interès fonamental de tot el poble xinès. L'Estat farà tot el possible des de la plena sinceritat per materialitzar aquesta reunificació pacífica de la pàtria. No obstant això, en el cas que les forces secessionistes que persegueixen la independència de Taiwan actuïn per provocar la secessió de Taiwan de la Xina o en cas que les possibilitats per a una reunificació pacífica hagin estat completament esgotades, l'Estat emprarà mitjans no pacífics i altres mesures necessàries per protegir la sobirania i la integritat territorial de la Xina. De fet, la pressió xinesa va fer que l'any 2008 el Kuomintang, que era percebut per Pequín com l'adversari menys dolent o com a mínim el més tractable, tornés al poder. Malgrat això, l'ambició del poble taiwanès no es va enterrar del tot i segurament l'any en què hi ha un canvi polític més decisiu en tota la història de l'illa és l'any 2016. Aquell any, el Partit Democràtic Progressista torna al poder amb una gran victòria electoral de la mà de Tsai Ing-wen, que arriba a la presidència amb un discurs cada vegada més simpatitzant amb les idees independentistes. La reacció xinesa durant els últims 8 anys ha estat una escalada militar pràcticament sense precedents. Aquí la tensió acumulada ja no fa tanta gràcia com a l'època de l'altaveu. Constantment, els caces i els vaixells de guerra xinesos han violat l'espai i les aigües marítimes taiwaneses. De fet, és habitual que directament bombarders xinesos sobrevolin l'illa. De moment la cosa no ha acabat d'esclatar, però és evident que la Xina vol deixar molt clar que la seva pretensió d'aconseguir reunificar la Xina sota el control de Pequín és clara i que estan disposats a tot per aconseguir-ho. Enmig d'això, però, el vell aliat de Taiwan, Estats Units, també ha demostrat en diferents ocasions la seva voluntat de defensar l'estatus quo actual. La visita de la presidenta del Congrés nord-americà, Nancy Pelosi, a l'illa l'any 2022, malgrat l'enorme pressió xinesa per intentar impedir-ho, demostra clarament que els Estats Units vol llançar aquest missatge de suport a Taiwan enfront de la Xina. Hi havia teories que deien que, davant l'amenaça militar xinesa, molts taiwanesos optarien per opcions clarament
no independentistes per tal d'intentar rebaixar la tensió i, per tant, la probabilitat d'un conflicte armat amb la Xina. Però, malgrat això, la situació finalment va ser l'oposada. Al gener de l'any 2024, el Partit Democràtic Progressista aconseguia per primera vegada un tercer mandat consecutiu. Aquesta vegada sota la presidència de Lai Ching-te. Podríem dir que, tot i que els taiwanesos són pragmàtics i entenen que intentar la independència en aquest moment segurament acabaria sent perjudicial pel seu futur, al mateix temps volen demostrar la seva voluntat clara de mantenir la seva aposta per algun dia deslliurar-se definitivament de la influència xinesa. Per tant, Taiwan haurà de seguir vivint en el limbo. Sobre el paper és una província xinesa i, a la pràctica, actua com si fos un país independent, sempre amb l'amenaça de les autoritats de Pequín i pendents de si la geopolítica de cada moment els acaba procurant el suport suficient per part dels Estats Units per tal de garantir la seva llibertat. No és ni molt menys descartable que al llarg de les properes dècades puguem viure a Taiwan un nou episodi bèl·lic amb greus implicacions internacionals. El temps dirà quin és el futur d'aquest país que no existeix. Però avui, com a mínim, hem conegut una mica més del seu passat. Ha estat un plaer compartir una estona més amb vosaltres. Recordeu que cada setmana estarem penjant nous vídeos, que podeu proposar-nos nous temes als comentaris i també que us heu de subscriure i activar les notificacions per no perdre-us cap d'aquests nous capítols. Ens veiem molt aviat. Fins la propera!